Benvinguts un cop més avui aquí a la nit dels savis. Avui anem a parlar dels centres de dies, aquest recurs assistencial, residencial, per a persones grans, que moltes d'elles viuen a casa seva però necessiten una supervisió, un manteniment, sobretot cognitiu, físic i sobretot també, molt important, social. Com ho tenim tot preparat? Doncs comencem. El centre de dia és un servei d'acolliment diurn que complementa l'atenció pròpia de l'entorn familiar, amb els objectius d'afavorir la recuperació i el manteniment de l'autonomia personal i social, mantenir la persona en el seu entorn personal i familiar en les millors condicions i proporcionar suport a les famílies en l'atenció a les persones grans dependents. Aquest servei d'acolliment residencial s'adreça a persones de 65 anys i, en la majoria dels casos, en situació de dependència que necessiten organització, supervisió i assistència en les activitats de la vida diària. Els centres de dia constitueixen una alternativa a l'internament residencial de la persona gran i pot ser un servei de caràcter temporal o permanent. Per parlar del tema d'avui, doncs, els centres de dia, ens acompanya la Lucía Lanfranconi, que és treballadora social del centre de dia La Llar Fundació, d'aquí Terrassa. La Rosa Torró, educadora social, residència, centre de dia Mútuam La Creueta, de Sabadell. També el centre de dia Torre Romeu i Sabadell Centre. El Xavier Anton Jiménez, director del centre de dia Vida Activa, infermer i fisioterapeuta d'aquí, Terrassa. I el David Fernández, que és fisioterapeuta del centre de dia La Maurina, tres centres de dia més i, a més, una residència. El públic d'avui, doncs, segur que ens diran moltes coses perquè són usuaris de centres de dia de l'Hospital de Dia Sant Jordi i també l'Hospital de Dia Sant Llàtzer. Aviam com els hi va, perquè segur que els hi va molt bé, perquè si han vingut al programa és que ens volen explicar unes quantes coses més. Lucía, al principi del programa ens han explicat què és un centre de dia, però a mi m'agradaria que ampliéssim la informació i el centre de dia, quines millores pot donar a aquestes persones grans? Bàsicament, les millores del centre de dia suposa un benefici tant per la persona gran, la persona atesa al centre, com pels seus familiars, el seu cuidador principal. D'una banda, la persona gran, doncs, té un foment de capacitats físiques, funcional, com hem comentat, manté relació social, que això és primordial per nosaltres, i després, d'una altra banda, també es controla temes de dieta, temes de medicació, hi ha un seguiment de l'estat de salut de la persona, que això, doncs, el centre de dia ho pot propiciar. Clar. L'important aquí, a la teva feina, és aquesta preacollida, no? Primer de tot, que ve el familiar, doncs, amb la seva persona gran, i llavors tu és el primer punt que els comences a tractar i a explicar, no? Sí, des del treball social de la llar, doncs, acollim a les persones que volen informació respecte a tots els serveis que podem oferir, ens presenten el seu problema o la seva situació i nosaltres orientem en aquells recursos i que disponem de la llar que podem acollir i oferir. Respecte al centre de dia, doncs, la meva feina com a treballadora social és, a més d'aquesta informació que la dona una companya i jo també, és el fet d'acompanyar en tot el procés de l'estada al centre. Diria des de l'acollida de la persona, una bona adaptació, la integració, tot el pas de la persona al centre de dia al llarg de la seva estada, cobrint necessitats o valorant, doncs, per millorar i poder acompanyar la família en tot moment. I també, doncs, malauradament, la cloenda, que sempre en un centre de dia sempre arriba. Sempre arriba, no? Clar, però jo suposo que en aquest punt, que es troben els familiars, que es troben els propis usuaris, potser és difícil, no? Perquè el familiar igual no se sent prou còmode, se sent, ostres, a mi si l'abandono o la deixo aquí, és un moment potser difícil, no? Sí, totes les famílies tenen la seva pena de portar el familiar al centre de dia, però això, per sort, és qüestió de temps, qüestió de confiança amb els professionals que atenem, i a mesura que van passant els dies, la persona veus que també s'està adaptant, la seva família també s'està adaptant, ens anem coneixent tots una mica i treballem plegats. Treballeu plegats. Treballar plegats és important, Rosa, doncs, aquestes activitats terapèutiques. Quines activitats terapèutiques se solen fer en els centres de dia? Als centres de dia es fan activitats molt diverses i sempre intentem que tots els tècnics i totes les persones que estem treballant allà, els professionals, estem immersos perquè ells també ho agraeixen. Clar. I després sempre intentem també que aquestes activitats, o sigui, promocionin el seu estat físic i sobretot a l'emocional, perquè venen molt a vegades molt, o sigui, molt apàtics, amb molt falta de ganes, la motivació és molt important, no? Clar. I després les relacions que es mantenen, no? O sigui, per ells és molt important perquè no en tenen, o sigui, relacionalment la comunicació que estableixen i les relacions que es mantenen queden molt minvades i ells, clar, es troben allà de cop i volta amb molta gent que els motiven, que els hi fan fer coses i sobretot amb les sortides, amb els jocs que fem psicomotrius,
amb el fisio, per exemple, que jo hi treballo molt ara amb el David, i fem jocs psicomotrius i baixem a baix als patis, els fem sortides entre tots dos. Tot això, que sembla que en un principi no sigui res, per ell és tot. Clar. I aquí perquè no ho fan normalment. Els objectius clars serien aquesta motivació, no? Sobretot sí, la motivació, motivació és... donar-los un benestar. O sigui, un benestar i una autoconfiança, una, el que han perdut, aquesta autoestima, no? Perquè l'ateisme hi és, o sigui, la societat en la gent gran no la veu igual que amb un jove. I ells això ho notes, i allà ho veus, i falta la falta de confiança. Jo això no ho podré fer. Com que no ho podràs fer-ho? Clar que ho podràs fer-ho. Ja veuràs com si quan ho aconsegueixen, sigui una cosa senzilla o sigui una cosa més... Ells es troben molt feliços, i això per nosaltres és una satisfacció. I per ells l'autoestima, la motivació aquesta els fa tirar endavant. Clar, i fer les activitats aquestes que en principi diuen que no. Diuen, no, no puc. Com que no pots, va. Però després és començar i després veuen que donen resultats. Exacte. Però gràcies a uns professionals que tenim a darrere, no? Sí, i que ho tenim clar, no? I tots junts, eh? Sobretot treballar tots junts és molt important. Clar. Xavi, vosaltres això ho sabeu a Vida Activa perquè teniu tota una sèrie de professionals. La vostra frase, la vostra filosofia seria que cada dia sigui un dia important, un dia especial, no? Sí, correcte. Nosaltres, una de les coses que a Vida Activa ens diferencia és que sobretot tractem a les persones. Sí que és veritat que el col·lectiu de gent gran doncs, té una sèrie de característiques i és veritat que moltes vegades hi ha unes malalties associades, però per donar un exemple o fer-ho entendre, el que miro de dir és que jo, per exemple, sóc asmàtic i no vaig de malalt per la vida. Clar. Llavors, nosaltres el que mirem de fer sobretot és que aquestes persones estiguin en forma. És igual l'edat que tinguis, sí que estem en un format de centre de dia, ens guiem sota unes premisses, però sobretot enfoquem que les persones estiguin en forma, ja sigui a nivell físic, com a nivell cognitiu, com a nivell social. Clar. Llavors això marca una diferència en quan ells tornen a valorar-se com a persones i tornen a començar a fer coses que no havien fet. Clar. No? Vull dir, per exemple, jo què sé, doncs sí. Igual el sortir a donar un vol amb la família, doncs potser estaven tancats a casa i el fet de no tindre mobilitat no ho feien, doncs a la mida que aquella persona es va posant en forma dintre de les seves capacitats, doncs comença a fer activitats que havia deixat de fer. I això és fonamental, per donar una experiència inolvidable i realment tenir doncs, cada dia una alegria de dir, ostres, doncs nosaltres, per exemple, cada dia hi ha alguna persona que ens diu, doncs Xavi, avui he fet això. Avui m'he millorat amb això. Clar. Avui, mira, l'altre dia vaig fer això. També hi ha el dia que et diu, mira, Xavi, avui no em trobo bé. Però això no com tots, no? Sí. Tu has portat alguns resultats, que m'estàs parlant de tot això, que ens has portat aquí a la sí. taula. Bueno, això són part dels tallers cognitius i de manualitats, motricitat fina que fem al centre. Nosaltres, en el centre de dia Vida Activa, fem al matí, és tota una part més física, que és on treballem la part més física, més entrenament, és com si tinguessin un entrenador personal. Clar. I llavors a la tarda es treballen més les parts cognitives i les parts de motricitat fina. És com una miqueta més relaxat, clar. Perquè ja porten més hores i estan agotats del dia a dia. Clar, clar. Aquí és important és la feina del físio. Aquí el David, tu, com hem dit al principi, estàs a 4 centres de dia i una residència. Quin paper té el físio dintre del centre de dia? Bueno, el paper del físio al centre de dia és important. No hem d'oblidar que una de les característiques que té l'envelliment és que acostumar normalment a veure una merma en les capacitats físiques, en l'aparició doncs, de deteriorament físic. Ah. I bueno, en la mesura del possible, tot i que no podem revertir aquest procés, doncs, la tasca del físio és motivar la mobilitat, motivar també la relació amb la resta de companys a través d'una sèrie d'activitats físiques grupals, i intentar doncs, atacar aquesta problemàtica, aquests problemes puntuals que poden tenir a nivell d'artrosi, a nivell de mobilitat, a nivell d'alguna caiguda que hagin patit, amb un postoperatori. El fisio també participa en aquest postoperatori i és una mica doncs, tractar individualment a la persona i també a nivell grupal doncs, a través de taules de gimnàstica, psicomotricitat i bueno, tractaments més individualitzats per intentar mantenir l'activació, perquè moltes vegades aquestes persones venen de casa amb un nivell de mobilitat molt baix, sol ser una de les raons per les que venen al centre de dia, perquè estan molt desmotivats des del punt de vista físic, i llavors el posar-los una mica en marxa, fer-los deambular, etc., doncs per a ells és una activació. De fet, un dels aspectes que ells i les famílies veuen molt positius és que veuen un guany a nivell físic. Clar, clar. Pel fet de només estimular-los,
el fet de que, per exemple, amb les gerocultores se'ls obliguin a anar doncs, a fer el lavabo, caminar cada dia, o sigui, ja fan una activitat física, el dia a dia al centre de dia, valga la redundància, sí, ja és per ells una forma d'activar-se. És que vosaltres jo crec que al centre de dia els poseu el dia. Els poseu el dia amb tot això perquè potser venen de casa que estan una mica rovellats i vosaltres sou com el setrill d'oli que poseu aquelles gotes perquè acabin de funcionar. Lucía, quin és el perfil de les persones que van a un centre de dia? Abans hem dit 65 anys, però no sé si és menys. Problemes cognitius, físics o de tot? Vale. Inicialment, els centres de dia estan pensats per persones a partir de 65 anys. Mm-hmm. També és veritat que hi ha excepcions. Mm-hmm. Malauradament hi ha demències que estan sorgint molt més aviat. I també hi ha altres problemes que el té la persona, doncs que els centres de dia els podem acollir amb menys edat. Però també el perfil és persones amb dependència o sense dependència, almenys en el cas de la llar, sí, sí, acollim aquests dos tipus de perfil. Dintre de la dependència, pot ser una dependència física, pot ser una dependència més cognitiva. En el vostre cas, Xavi també va per aquí, més o menys. Sí, nosaltres... Quasi tots tenen problemes, tenen dependència? Sí, nosaltres... El tema dels centres de dia, el problema que hi ha és principalment que la gent del carrer no està informada. Ah. És un gran problema. Nosaltres, per exemple, en el centre de dia venen de dilluns a divendres i passen les nits a casa i passen els caps de setmana a casa. I això fa que el grau de dependència també estigui molt filtrat ja. Nosaltres tenim gent que és totalment autònoma, que cognitivament estan bé, que poden tindre alguna patologia, com he dit abans, que jo sóc asmàtic, però que en realitat estan bé, venen de casa venen caminant, clar, han fet les seves amistats allà, fan el seu entrenament, fan les seves activitats, dinen allà, s'ho passen bé i tornen. A mi m'he trobat en el nostre cas gent que ens diu que no obres el cap de setmana. Clar. No? Perquè s'hi troben tan a gust... Home, això és perquè s'hi troben bé. Sí. I suposo, Rosa, que també el que deies tu, la motivació i fomentar aquestes pròpies capacitats que té cadascú. Clar, és que una de les coses que també la gent es troba és que està sola. La gent gran a vegades es troba sola. I clar, sortir al carrer una persona sola i a més sent dependent quasi és que és impossible. Sí, sí, sí. I clar, aquests centres els hi ofereixen doncs, la possibilitat de relacionar-se i la possibilitat també doncs, de conèixer coses noves, sí, inclús i els que són autònoms, doncs, poder també anar sols, no? Clar, i ser més autònoms, o sigui, mai més ben dita la paraula. Clar, no? Clar. Pensa, Jordi, que en el cas de la llar, que tenim 130 places, 130 places. Unes 25-30 són per persones autònomes. Autònomes. Que tenen alguna, potser una dificultat física, però que ells mateixos no hi ha dependència cognitiva, que, o estan sols a casa, o mira, doncs han fet la seva amistat i venen a participar dels tallers de la llar i del seu grup dia a dia. És important, però clar, aquí aquesta feina, darrere hi ha una sèrie de professionals, com dèiem, per exemple, el David, que és fisio, i es treballa interdisciplinàriament. Quins professionals tenim darrere de tot aquest equip, tant pugui ser de la llar, de la Creueta o del centre que porta el Xavi? Vale. En principi, els professionals es defineixen en funció del rati que ha marcat la Generalitat. Sí. Vale? El centre de dia de la llar comptem amb educador social, treballador social, infermeria, terapeuta ocupacional, fisioterapeuta, psicòleg, d'acord? A més de tot el personal auxiliar gerocultor que està en línia directa amb les persones grans. O sigui, tenim un ventall bastant gran de professionals, tots pensant i tots treballant pel benestar de la persona. No només hi ha els professionals que fan l'atenció directa, per exemple, està el cas que jo sóc un professional, i no faig atenció directa, potser, no? Que tinc la figura de director, però també hi ha totes les empreses que també col·laboren amb els centres de dia que fan que tot sigui possible. No? Per exemple, pues, la peluquera no és un professional estrictament d'una atenció de cuidado, però en canvi pues, també treballem. Exacte, un servei extern. És un servei extra, però que també la gent gran es pot cuidar. Sí, la manicura, sí, sí, pericura, perruqueria, tot això és important també, no? Clar, tot això també és una cosa que ells no tenen. Clar. I tant. Jo voldria fer una, aquí, tancar una llança, o sigui, i per el que són la base de tota aquesta piràmide, no? Que són les gerocultores. Perquè elles realment... Qui són les gerocultores? Les gerocultores són les persones que s'encarreguen d'estar, o sigui, pendents d'ells, o sigui, en les activitats de la vida diària, des de que s'aixequen fins que se'n van a dormir. Són les que els porten al lavabo, són les que els donen de menjar, són les que se n'encarreguen del vestit... O sigui, és un tot, no? I elles han de saber-ho tot, perquè clar, o sigui, són les que estan més hores amb ells, i jo crec que
Nosaltres podem fer molta tasca, però sense elles... Són una font d'informació molt important. No faríem res. Tu com t'ho trobes, això, David? Suposo perquè després a tu et poden avisar, escolta'm, que aquesta està així, està allà... Sí. I això parlíem del model d'atenció centrada a la persona. Crec que aniria per aquí, no, David? Exacte. Sí. Bueno, la veritat és que, com deia, són una font d'informació molt important perquè estan moltes hores amb ells i si detecten qualsevol tipus de problema, doncs s'adrecen al professional que elles més pot estar relacionat amb aquest problema, des del punt de vista físic, des del punt de vista, doncs, i en algun moment, doncs, mira, avui hem detectat que ha començat a patir alguna al·lucinació, doncs li parlen amb la psicòloga, amb el psicòleg. Llavors, són una font molt important d'informació. I respecte a l'atenció centrada a la persona, doncs també són bàsics. El que passa que aquí, en el cas de l'atenció centrada a la persona, també és molt important, que és la base de tot, el tema de conèixer la persona, però que ella també, la persona usuària i les seves famílies, ens indiquin quins són els seus desitjos, quina és la seva problemàtica, què esperen del centre de dia, perquè ells són els que, amb una història de vida, doncs et poden dir quines són les seves necessitats i intentar fer una tasca més personalitzada. És a dir, el centre de dia amb l'atenció centrada a la persona, el que vol fer també a les residències és aparcar aquest mite de que, bueno, es porta la gent gran perquè estiguin allà passant el dia, se'ls cobreixen les seves necessitats bàsiques i ja està, no? I allà com un moble. Això es vol trencar. Anem més enllà. I es vol trencar escoltant-los i fent un servei que sigui al seu gust en la mesura del possible. Clar. És tan senzill com posar la persona al mig. Al centre, no? I després parlem de tot el que hi ha al voltant. Però la persona és el primer. Quan parlem de la persona, no ens hem d'oblidar, i de fet jo crec que d'aquí ningú s'oblida, que aquesta persona té uns familiars, té uns recursos... Té uns sentiments. És holística. Tot el que té a veure amb aquella persona i el dia a dia d'aquella persona és molt important. Igual que les gerocultores donen molta informació, també la família. La comunicació és fonamental. Si no hi ha comunicació, si t'invito a un gelat de xocolata i tu no... no t'agrada la xocolata, doncs anem malament. Per molt que convidis un gelat de xocolata, no me'l menjaré. Si no m'ho dius... Ara, si tu em dius, ostres, a mi m'agrada el croissant de xocolata, doncs, escolta'm, t'invito un gelat de xocolata. El que estàs comentant tu és molt important, i avui estem parlant del centre de dia, però jo no sé si la gent sap ben bé quines són les funcions del centre de dia. Hem anat al carrer i hem preguntat, aviam la gent què en pensa, quines són les funcions del centre de dia. Anem a escoltar-ho. La persona que no pot estar, que està amb una minusvalia o no pot tindre unes persones que puguin estar per ell, com ara, per exemple, la gent gran o que té una dependència, doncs estan amb ells perquè els cuiden i estan amb les persones que els donen les necessitats que requereixen. Per gent que té alguna discapacitat a nivell normalment mental, que els ajuden doncs també a gestionar tot això. Si hi ha pèrdua de memòria, doncs deuen fer tallers de memòria, tallers de resolució de conflictes, tallers de moltes coses, m'imagino, no? Ajuden a les famílies que han de treballar i han de fer la seva vida i al vespre poden gaudir de la seva família i la seva família també està més tranquil·la. Per tant, jo crec que és una gran funció els centres de dia per a aquests malalts. Cuidan bien, hacen todo para gente mejor que para... Bueno, no sé què puc dir més. Tota aquesta gent que no pot estar sola a casa, que si estan sols podria passar alguna cosa, un lloc on poden estar tranquils, que es poden estar entretenint, passant-s'ho bé, i que evita això, que estiguin a casa sols, avorrits, i és sempre la meva preocupació que els pugui passar qualsevol cosa. Supongo que darle la comida a los que van a hacer la comida y tal, si va la gente mayor, y no sé si tiene algo más. Se realizan actividades, comen allí las personas mayores, bueno, no tan mayores, pero con enfermedades y eso. Jo al centre de dia no ho sé, perquè no hi vaig, però conec alguna gent que hi va, doncs mira, no poden estar a casa perquè la dona té d'anar a treballar o pel que sigui, els han de portar a un lloc d'aquests. Sí, sí, com veiem, falta molta informació sobre tots els temes que tenen a veure amb la gent gran, els centres de dia, i per això fem aquests programes, per fer difusió i divulgació. Abans d'anar a aquest vídeo, estàvem parlant també de la història de vida. La història de vida és molt important, Lucía, però què vol dir la història de vida quan ven al centre de dia? Doncs
ens serveix a nosaltres per conèixer molt millor la persona a nivell qualitatiu, per saber les seves, què li agrada, què no li agrada, com ens hem de dirigir, quina activitat li poder proposar fer i quina altra no. Per exemple, si no m'ha agradat l'hort, doncs a mi no em donis una pala, perquè no faré res. Però potser, en canvi, m'agrada la bicicleta, puc anar al gimnàs i puc fer bici. Això de la bicicleta, perquè tu em vas explicar d'un cas d'un senyor que li agrada la bicicleta i ve al centre de dia a fer bicicleta. Bueno, hi ha diversos. Hi ha diverses persones que tenen... Tenim uns quants ciclistes? Sí, sí. Hem tingut diversos. Nosaltres també. També? Sí. Llavors hi farem una cursa. Llavors troben un punt de connexió més amb el centre, una motivació més per venir. Respectem la seva història de vida, coneixem gràcies a les famílies. Nosaltres els passem un document d'història de vida per conèixer millor aquesta persona gran, qui millor que els seus familiars per dir-los com ha estat tota la vida. Fins i tot la persona, si té capacitats conservades, ens ho respon ella mateix. Sí. I en el cas aquest de la bicicleta, doncs sí, el senyor havia fet bici tota la seva vida i quan va vindre al centre, un al·licient més per poder adaptar-se millor va ser doncs l'entrada al gimnàs, al centre de fisioteràpia de la llar i amb diverses bicicletes doncs, ja se li va marcar un torn setmanal. Sí. Nosaltres, relacionat amb això, per exemple, una altra anècdota, hem tingut també una persona, un usuari, que, per exemple, practicava boxa. Ep, al tanto, boxa, què va passar? Sí. I, bueno, li agradava, clar, va patir, doncs, tenia un accident vascular, llavors no tenia gaire mobilitat, però a ell li agradava molt. Llavors, què van fer? Vam anar a una botiga i li van comprar una petita saca de boxa. Ah, vale. I, bueno... si anava repartint per allà altres coses. Li posem i ell va fer boxa amb la seva... Clar, no és el mateix, et posa pegues perquè no és una... Home, però, clar, bueno, clar. No està bé, no? Va treballant i li agrada. Li agrada. Aquí penso que, Xavier, l'important és l'envelliment actiu, no? Sí. Dintre el centre de dia. Sí. Jo vull fer un apunt que també la gent gran també aprèn. Sí, clar. Vull dir que ho dic perquè sí que és veritat que la història de vida és molt important, és molt important conèixer la persona, però no ens ha de fer por mai proposar coses noves i que comencin a fer coses que no han fet abans. Clar. En l'apartat aquest que estàs comentant, llavors vosaltres proposeu, però dintre de la història de vida, perquè no proposareu per proposar, no? Llavors, a l'hora de saber aquesta història de vida, qui són, com són, què pensen la família, proposeu aquestes activitats, no entenc? Sí, proposem activitats relacionades amb ell, però també podem proposar altres activitats. No vol dir que una persona, perquè li agradi l'arròs a la cubana, no pugui provar una paella. O sigui, potser hi ha una relació o potser no hi és. És provar, s'ha de provar. Llavors, s'ha de provar, s'ha d'investigar i s'ha de ser creatiu i s'ha d'investigar. O sigui, no és només... Doncs fa això, ha fet això tota la vida, doncs seguim fent això tota la vida. Vosaltres també proveu. Saps què passa? Que nosaltres, per exemple, o sigui, has de ser creatiu, no? O sigui, tu pots agafar coses de històries de vida i tal i que qual, però com m'ho treus, allò, no? Perquè amb ells els siguem, i perquè tothom tingui interès. Jo, i una de les coses que treballo molt, és amb la música. O sigui, ells els encanta la música. Sí. I a través de la música pots treure moltes coses, i ells ho veus com s'emocionen, com expliquen coses de la seva vida. I cadascun d'ells depèn del tipus de música que posis. Vull dir, no ha de ser la mateixa música. Les fotografies, les reminiscències... O sigui, allà treus molta manera... O sigui, ells expliquen molt d'ells mateixos, que inclús a la història de vida costa molt de treure. Perquè la història de vida és unes preguntes molt, molt, molt concretes. O sigui, la història de vida no s'acaba mai. És un document obert. Tu la vas traient a poc a poc. És un document obert. Sempre treus informació que tens que anar a la història de vida i apunta. És obert. La vas traient de les experiències que vas tenint amb ells. No fa falta fer una pregunta per obtenir informació d'una persona. No, és un coneixement que vas aprenent a través de tot, de totes les vivències que vas tenint amb ells. En una activitat sorgeixen situacions que desemboquen a que aquella persona reaccioni d'una manera o a partir d'aquí resulta que t'adones compte que a aquella persona li agradava això, no és tan senzill. Una història de vida no és unes preguntes fetes, no. No és un PDF. Nosaltres, precisament en aquesta línia, el que fem és, quan comença la persona, li demanem al seu familiar que ompli aquest qüestionari d'història de vida, que són unes 6 pàgines que fem un repàs de tot fins ara, i després, un cop fem les reunions de l'equip i anem treballant els casos, fem una fitxa de l'usuari. Una fitxa de la persona atesa, on precisament destaquem el present, no? Què està fent a la llar, quines activitats li està agradant fer, amb qui li agrada seure, no? Exacte. Clar, això és molt important. I ho vas veient, vas estrellent. Tenir-los en compte, no? Tenir-los en compte. És un treball de recerca, no? De recerca, de provar, imaginar... Exacte. Llavors, clar, jo suposo que ara molta gent ens està veient, i estan entusiasmats de com he d'ingressar, com he d'anar a un centre de dia,
Però ho deixem en pausa, perquè després de la publicitat, després d'aquest petit moment, ho tornem amb tots vosaltres. Fem una pausa i tornem amb tots vosaltres, sí. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Doncs bé, després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui parlem de centres de dia. I com sempre, el que és important anar de cara al públic perquè ens expliquin la seva experiència. Tomàs, benvingut aquí a la Nit dels Savis. A quin centre de dia va vostè? Al Sant Jordi. I al Sant Jordi, que el tracten bé? Molt bé. Quines activitats fa? Més bé fem de memòria. De memòria. Nosaltres fem de memòria. De memòria. I què li fan fer de memòria? Doncs pues fem... Cada dia fem dues hores, sí. Anem tres dies a la setmana i fem exercicis de tota mena. Números, organitzar números, contes, explica'm això, explica'm allò, explica'm una mica de la teva vida i així successivament. El que és important, acosta't més al micro, el que és important també a nivell grupal, no? Perquè després es van coneixent entre vosaltres, sí, feu sí. La xerrada, està bé, no, això? Sí, sí, sí. Sí. De les dues zones, quan acabem la primera hora, tenim uns 20 minuts i llavors estem comentant, a l'arribar també comentem de les notícies que saps del dia o de lo que ha passat o lo que sigui. Molt bé. Aquesta senyora que tenim al costat, Carmen? Vinga, Carmen, i diu, vinga, me toca a mi ara. Atenga el micro. Vostè què fa? Lo mateix que ell. Ah, lo mateix? Sí. Somos compañeros, los tres, ah, y hacemos lo mismo. La memòria també, no? La memòria, sí. Hacemos un montón de cosas, hacemos cuentas, que explicamos nuestra vida. Molt bé. La vida de lo que hacíamos cuando éramos jóvenes, o cuando éramos niños, más bien. Cuando eran más jóvenes, porque aún son jóvenes, ¿eh? Uy, sí. Clar, clar, i tant sí. Que sí. S'ho passa bé, Carmen? Pues sí, sí. Vostè ho recomana, que la gent hi vagi? Sí, sí. Molt bé. Y cuando termine, si puedo seguir, volveré a empezar otra vez de nuevo. Se va, como dice en castellano, se va a reenganchar otra vez. Sí, sí. Ah, sí. Molt bé, molt bé. Sí. Li passa el micro al senyor al costat, sisplau. El seu nom? María José. María José, ahí el micro, venga. Muy bien, María José. María José, sí. Taller de memòria també? Sí, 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 es igual que estos dos. Pero yo lo he hecho a faltar. El día que no voy, lo he hecho a faltar. Porque me gusta mucho hablar con los compañeros, con las compañeras, porque... Lo pasamos bien. Y la memoria se nos pone muy abierta, ¿eh? ¿Muy abierta? Sí, sí, mucho, mucho, que és mucho. El tema, que se ponga abierta, sí, no? Sí, sí, sí. Que queremos, surtin moltes sí, idees sí, i tot. Sí, sí. Vostè ho recomana a les persones que no van al centre de dia que hi vagin? Uy, yo sí. Yo sí se lo recomiendo. Yo, mi marido, que es este que hay al lado. Es este, dice este. Que se llama aquí. José. Sí. Este que tengo aquí al lado, sí. Ha estado dos años. Sí. Pero con que ya ha acabado, pues ahora no va. Está apuntado ¿A dónde es? A la Cruz Roja. A la Cruz Roja. Pero no hay sitio. Bueno. Bueno. Y también le ha ido muy bien. Y ahora que no va, pues está más, triste, más sí. Apagado. Sí, le sí, falta sí, una sí. Mica d'energia, li falta exactamente, vidilla. Exactamente, exactamente. Le falta vidilla. Sí, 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 clar. Sí. Anem allà darrere perquè hi ha un senyor que acaba de començar la vidilla aquesta, perquè em sembla que porta dos sessions només, el seu nom. Sí. Espera, que l'hemos quitado el micro. Espera, volvemos para acá. Espera, porti el micro cap aquí, que ara el senyor... Le ha venido la vidilla. A ver. Venga, a ver, di. Habla tú. Venga. Póntelo. Yo, la verdad, a ver, que más lo que micro, echo sí. De menos es la gimnasia. Porque la gimnasia. Nosotros hacemos turnos de la mañana, digamos, ¿sí? Hace gimnasia y todo, y hacemos una gimnasia de media hora más o menos, y la echo mucho de menos, porque la hacemos pero bastante. Ajá. Y lo que dicen los compañeros, que todo sí. Lo mismo, que no, sí.
nos preguntan sobre nuestra vida, hablamos y todo, y parece que no se pasan las 3 hores volando. Pues aviam si dentro de poco el tornen a avisar y se'n va una altra vegada al centro de día. Ahora sí que recuperem cap aquell senyor que li han pres el micro, sí. El seu nom? Sí, Antonio, i bueno, jo abans que t'he dit que era que havia anat 2 vegades, vull dir, fa dos setmanes que vaig, perquè vaig dimarts i dijous. Quina valoració em fa? Molt efectiva, i a més he reconegut allà, he trobat un parell de persones que ja les coneixia, l'ambient és molt agradable i hi ha bona harmonia, i a mi m'encanta, i llavors pues, també et donen feina per casa, i bueno, imagina que ningú quasi s'apuntava per vindre aquí i jo vaig dir, jo sí, aniré, no hi ha problema. Clar, clar que sí, clar, sí, és important. M'encanta i a més estic agraït de, bueno, d'aquesta... I també vaig a Sant Llàtzer, també. També a Sant Llàtzer, sí, molt bé. És el que vaig. Molt bé, passem el micro cap aquí perquè tenim una treballadora social. Aquí tothom ens està dient que és fantàstic, que s'ho passen molt bé i ho troben a faltar. Però vols dir que no fa falta una mica més de sensibilització o donar a conèixer els centres de dia? Sí, falta informació. El recurs residencial sí que és força conegut per tothom, però en el cas de centre de dia no tant. No? I bueno, em trobo molta gent, no?, que està en aquesta situació. Llavors, clar, en moltes situacions és molt més adient un recurs de centre de dia que no pas un residencial. O a vegades és un pas previ. És un pas previ, clar. No? Però, bueno, jo crec que sí, que faltaria informació. Per això fem aquests programes, per donar més informació. I ara me'n vaig directe cap a la taula, perquè suposo que la gent ja està motivada a apuntar-se a un centre de dia, però ara, Lucía, com ho hem de fer per apuntar-nos a un centre de dia? Tu que fas el primer previ aquest de les famílies i les persones, com hem de fer-ho? Doncs mira, hi ha dues maneres de fer-ho. Primer, hem de saber si tenim els recursos econòmics per anar a un centre de dia de caire privat. En aquest cas, el primer que s'ha de fer és posar-se en contacte amb el centre, ja sigui segurament amb la treballadora social o amb el director del centre, doncs, per fer aquesta primera trobada de contacte i explicar el funcionament del centre i valorar expectatives i bueno, posar en coneixement tot. I després, l'altra possibilitat és si econòmicament doncs, no tinc la suficient solventa per portar-ho a terme, doncs a través de la treballadora social es demana les ajudes corresponents per iniciar el centre de dia de plaça col·laboradora. Que és el programa d'individual atenció, la PIA, potser? A través del PIA s'acorda amb la treballadora social que la persona hauria d'anar al centre de dia. Clar. Vosaltres, Xavi, el vostre centre, com treballeu, és a nivell privat? Sí, nosaltres és a nivell privat. La persona o la família i la persona que ha de vindre al centre doncs, normalment ens contacta, ja sigui via internet perquè ens envies a internet o perquè ens rebota algun programa de televisió com el vostre, se us ha de felicitar. Gràcies. I a partir d'aquí, com és un centre privat, no hi ha cap impediment. El dia que volen començar, poden començar sempre i quan hi hagin places. Nosaltres, per exemple, sí que és veritat que no tenim cap plaça concertada, però sí que aprofito per comentar que tenim unes places d'ajuda familiar que en el seu dia vam posar en coneixement de totes les treballadores socials de Terrassa i que penso que és una iniciativa privada i que moltes empreses privades haurien de prendre una miqueta nota i de començar doncs, a tindre iniciatives d'aquest tipus. Falten iniciatives d'aquest tipus. Sí. Un altre tema que és important que en parlem, Rosa, és el tema, s'ha de dur al centre la medicació que pren les persones? Com es porta la medicació als centres de dies? Bueno, la part de medicació ho porta més aviat infermeria, no? Vull dir, jo amb això soc una miqueta... Però bueno, o sigui, ells ja sé que porten la seva medicació, però als centres de dia ja els hi ve donades pel metge, no? Clar, funciona així, no? Nosaltres el que demanem... Vull dir, el centre de dia és molt diferent d'una residència. La residència viuen allà i, en canvi, en el cas del centre de dia, és el metge el que els hi dona la medicació i ells el porten al centre de dia. El centre de dia, en el moment de l'ingrés, tenen que venir una sèrie de documentació i un dels documents que tenen que presentar són la recepta electrònica i no se'ls prescriu res que no estigui específicament indicat pel metge. Allà al centre de dia no es fa una recepta, sinó veiem la recepta, no? Nosaltres anem una mica més enllà. Nosaltres, a més de demanar la recepta electrònica, que la persona ens diu el que està prenent, els aconsellem i els informem d'un sistema que es diu sistema de dosificació personalitzada. D'acord? És un SPD, és una tauleta, on ja la pròpia farmàcia
separa la medicació que ha de prendre la persona en cada... Bueno, em diuen que sí, que la coneixen. Sí, els nostres centres també. Ja. Nosaltres el que fem, bueno, i suposo que tots els centres de dia, és que la persona, i és el que parlàvem de la falta d'informació, la persona que ve al centre de dia segueix fent la vida igual. Segueix anant al seu metge, segueix anant als seus especialistes. Sí que és veritat que hi ha un punt de més reforç i que és veritat. Nosaltres també utilitzem el sistema de blister i això és una comoditat, perquè ells ja que venen al centre de dia no han d'anar a la farmàcia, estem pendents. A vegades pot ser que un professional es descuidi una medicació o que caduqui la recepta, doncs tot això estem pendents i lògicament hi ha un suport. Però ells continuen fent la mateixa vida. La vida normal. Igual, van als seus metges, als seus especialistes. Sí que és veritat que com els centres de dia ens dediquem a la salut, doncs detectem moltes coses. No fa gaire jo vaig enviar una persona del centre a l'hospital i que havia passat el cap de setmana a casa amb un problema important i que la família potser no li va donar importància. I clar, vosaltres detecteu aquests problemes i després podeu derivar. Perquè és important també la flexibilitat d'horaris que teniu, perquè hi ha gent que diu, bueno, això he d'anar tot el dia, unes hores... És bastant a mida, no, Lucía, això? Sí, a la llar el bo que tenim és que el centre de dia està obert de dilluns a diumenge. Llavors, de dilluns a divendres, des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, i cap de setmana de 9:45 a 8:15. Això dona un ventall amplíssim a la família perquè triï en funció de les seves necessitats. Sí, i econòmiques també. Si haig de vindre de matí, si puc vindre a la tarda. És una mica la carta, seria una mica la carta. A mida completament. Jo crec que un dels avantatges que té tindre el centre de dia allà a la residència Mutu amb la Creueta que tenim és que precisament té aquesta possibilitat. O sigui, al ser residència, tu pots agafar, si vols que et quedi fins al dinar, si vols que inclús algun dia es quedi a dormir... Clar, tot això, per la família va molt bé, perquè li dona l'adaptació aquesta de les necessitats que pot arribar a tenir. El que també és important és tot aquest treball que esteu fent a nivell de professionals, però llavors també fer una valoració des del principi a final. Jo suposo que David, com a fisio, primer com ven, fas una mica de diagnosi, ven com està, i després es va fent aquesta valoració a nivell de fisio i a nivell d'equip, suposo. Sí, a nivell de tot l'equip, concretament a nivell de fisio, doncs, bueno, tots els professionals tenim una sèrie de tests que passem. Jo, per exemple, doncs, passo un test que es diu Tineti, que valora la marxa, el nivell de marxa i equilibri, i fem una valoració també amb el tema de l'atenció centrada a la persona, doncs són moltes vegades la pròpia persona et diu quins són els problemes i què espera de tu com a professional. Doncs mira, jo m'agradaria que el genoll, que em fa molt de mal, el típic, una frega o una mica d'escalfuret al genoll, i sempre fem aquesta exploració per veure quins són els problemes que pateix aquesta persona, quins et manifesten, i en funció d'això planifiquem un tractament. Un treball, clar. Segons els problemes més... Que van sorgint, no? Jo crec que hi ha, que a nivell de resultats, nosaltres com a professionals sí que és veritat que tenim uns tests que realitzem i demés, però a més també les famílies és espectacular. Ells no necessiten cap test per veure que aquella persona abans no caminava i ara camina. Aquella persona que estàs comentant, el treball amb les famílies intergeneracional és molt important, no?, amb tot això. El feedback que puguin donar vosaltres ells al revés, no? Exacte, sí. És el que deia abans, la comunicació és superimportant, és importantíssima. Clar, vosaltres, Lucía, de la llar també és important el treball intergeneracional, no?, amb les famílies i... És la meva feina. És la base de la meva feina. Però és vital aquesta feina per després passar-la als professionals. Pensa que la treballadora social és el nexe d'unió entre el que és la família i el centre, tant de professionals com companys com la resta. Llavors, aquesta comunicació és constant. Nosaltres tenim un full de seguiment. Amb aquest full de seguiment, si la persona té deteriorament cognitiu, marxa cap a casa, allà s'informa la família de com ha passat el dia, de les atencions que ha rebut. Aquest document la família el signa de manera responsable i el torna l'endemà. Aquest feedback també s'ha... Aquest document, si el tinc a casa per la nit i la persona no ha dormit bé, són les 4 del matí i encara està de juerga, doncs ens ho pot dir, perquè així l'endemà nosaltres sabíem que està molt dormit i ja tenim molta més informació de què ha passat i com podem atendre la persona. Vosaltres, com a professionals, el que veig és que formatiu, educatiu, preventiu, a les persones grans i a la família en si. I a la societat. I a la societat en si. Una altra cosa que jo vull aquí també, que hi ha una gran...
una gran massa de gent que està ajudant molt, que és el voluntariat. El voluntariat està ajudant i està donant suport a moltes iniciatives. I això, a les residències, que a vegades et trobes amb moltes cadires de rodes que no pots ajudar la gent, vamos, és que és un valor impressionant. I molts dels voluntaris han estat familiars d'usuaris del centre de dia. També, implicat també els familiars. Quan una persona, la persona gran, doncs ja no hi és, aquesta persona manté el vincle amb la llar, manté el vincle amb el centre de dia, ajudant, col·laborant amb aquestes feines també, de voluntariat. També, sí. David. Sí, no, deia que és important que al final és una atenció integral, que és la família, que són voluntaris, que són els professionals que hem de vetllar i ens hem d'implicar perquè si no realment no podríem donar l'abast de tot el que necessita. Clar, jo penso que ens hem d'implicar tota la societat. Evidentment hi ha d'haver un teixit que és el professional, que mou tot això, el voluntariat, i tota la societat, però malauradament no fa massa, encara tenim repercussió de la crisi que ha repercutit en tots els àmbits, sobretot el tema social. David, tu com a afició, com ho has viscut, com ho vius, quina opinió tens? Bueno, jo parlo, clar, des del punt de vista de centres de dia que són públics, que és el meu cas, el cas també de la Rosa, que, bueno, darrerament doncs sí que hem patit a nivell de retallades doncs una disminució de ràtios, és a dir, en concret els centres de dia públics doncs funcionen sota un concurs on es presenten una sèrie d'empreses que són les que gestionen el servei i bueno, el que s'ha fet darrerament als concursos és que la Generalitat doncs ha disminuït aquestes ràtios, ha disminuït les aportacions que fa aquests recursos i bueno, això s'ha traduït en una retallada d'hores dels professionals, és a dir, cada professional té pautat que té que anar un mínim d'hores a la setmana, el fisioterapeuta doncs 6 hores o 8 hores o el que sigui, l'educadora social tantes hores, i això doncs als darrers concursos s'ha retallat l'aportació econòmica que es fa pel recurs de centre de dia i en proporció s'han retallat les hores. Llavors, clar, l'atenció que reben les persones és menor, d'una infermera, per exemple, que potser sempre havia tingut una sobredosificació d'hores, que potser venia 3 dies a la setmana, ara ve un. Clar, o un fisio que abans venia 10 hores, ara ve 6. Repercuteix a tot el social, i llavors, clar, a tot l'àmbit, clar. Això, si a més ho volem centrar en una atenció centrada a la persona que necessita, doncs... És més difícil, no? De poder-ho... Nosaltres, el que, com a centre privat, directament el que són retallades no hem patit, però sí que ho patim indirectament doncs, amb el servei que reben fora del centre. De persones doncs, igual amb un deteriorament cognitiu, que igual estan amb canvis de medicació, que s'hauria de fer un seguiment doncs, més exhaustiu o més diari o més, o amb continuar. Més freqüència, i estem veient doncs, que la gent, si vol resultats, a vegades ha d'agafar i anar amb professionals a la privada, perquè no dona l'abast als professionals que hi ha a la seguretat social. Clar, clar. No? Nosaltres des d'aquí, sempre en el programa, sempre fomentem l'envelliment actiu i la qualitat de vida de les persones grans i el seu entorn. Com nosaltres no pensem en les retallades, no retallarem el nostre espai que es diu Recomana. Aviam aquesta setmana cap on anem a parar. Doncs sí, el diumenge 19 ja el tenim aquí a les 8 de la tarda a l'Auditori de Terrassa Concert, harmonitzador a Viles, les Viles de Marc Pulido. Rebrem el solstici d'estiu amb un nou concert interpretat per l'agarenc Marc Pulido, artista polifacètic, que mitjançant les Viles, que és això que anem escoltant, són unes campanes planes de vibracions d'altra freqüència, úniques a Europa, ens transporten a un món màgic. El so de les Viles està acompanyat d'unes projeccions, bueno, fantàstiques, un vídeo mapping que ens aporta a un viatge meditatiu, sonor i visual. Escoltem i veiem. Thank you.
A l'Auditori d'aquí Terrassa tenim aquest diumenge 19 a les 8 de la tarda aquesta meditació, aquesta tranquil·litat. Espero que no relaxeu perquè encara no m'ha acabat el programa. M'interessaria saber aquestes persones que van al centre dia com arriben, van amb els familiars, hi ha algun tipus de transport, com ho fem a la llar? Doncs mira, hi ha usuaris que venen doncs, amb el seu familiar des de casa, i hi ha d'altres que venen sols, per lo que diem d'aquesta autonomia que alguns tenen, i també la gran majoria ve en transport adaptat. Nosaltres com a llar no tenim una empresa de transport, però sí que hi ha empreses de Terrassa que treballen amb nosaltres i són els encarregats de fer les rutes per respectar l'horari de la persona, sigui anar i tornada, o només un dels dos serveis. Xavi? Nosaltres i el mateix, sí que nosaltres tenim un transport, que passa que és un transport que no dona capacitat per tot el centre de dia, llavors també ens abastim d'empreses externes. I llavors també nosaltres el que ens hem donat compte que molta gent aprofita el cuidador, ja no sigui el familiar, sinó a vegades una persona que està al domicili doncs, per aixecar-los, dutxar-los i demés, per portar-lo al centre de dia i per recollir-lo. Hi ha també ajuntaments que tenen un transport adaptat que està subvencionat, que està tramitat per la treballadora social de referència, i que, bueno, si estan interessats, doncs ho poden demanar, i bueno, un cost més econòmic. Però malauradament Terrassa no. No. Sabadell, sí, Sabadell. Ui, el tanto, si diem això, a veure si ho retallaran. Sabadell té el transport i Terrassa no. Des d'aquí fem una crida perquè el tinguem. Sí. I a Terrassa, sí. I a Terrassa, just amb el transport privat, anem just, crec. Perquè a més es dona el cas de que clar, molta gent vol anar al centre a la mateixa hora. Comprendràs, és impossible que tothom vagi al centre de dia a la mateixa hora. A la mateixa hora, impossible. El problema que presenta aquest transport subvencionat és que, clar, tens que anar al centre de dia quan el transport et porta. Clar, o sigui, ells tenen un transport col·lectiu. Tenen unes rutes i llavors es planifiquen uns horaris i, bueno... Intentem que se solucioni, si Sabadell es fa, Terrassa també pot ser. Una cosa que el transport té és que és imprescindible en aquests casos, perquè estem parlant de persones dependents. I, clar, si no hi ha transport en molts casos, hi ha famílies que diuen, mani, com el porto jo, no? Sí, és una raó de pes de dir, escolti'm, que si no hi ha aquest transport, al centre de dia, hi ha persones que no poden arribar. Jo no sé el tema de places com ho portem. A la llar hi ha unes 130 places, em sembla 70 públiques i les altres privades. Correcte. Ho tenim ple, em sembla, no? Sí. Bona feina. Ple i amb llista d'espera de manera pública de 9 mesos. 9 mesos. Centre de dia de la Creueta, com ho tenim a Sabadell? A la Creueta ara estan potenciant molt el centre de dia, perquè fins ara estaven més abocats a el que era la part residencial, i la veritat és que podem estar força contents perquè estem tenint una acollida molt important. Vosaltres pertanyeu gestionats pel grup Mutuam, oi? Sí, nosaltres, o sigui, tot, ja no, el grup Mutuam és un grup de moltes empreses que es dediquen als serveis a la gent gran, i nosaltres formem part d'una de les residències del grup Mutuam. Molt bé. Xavi, com tenim el tema de places? Vosaltres és un lloc petit però de qualitat. Sí, nosaltres tenim capacitat per 29 usuaris. Sí que hi ha un projecte, però que és a una mica llarg plaç, d'ampliar places, i pràcticament les tenim plenes. Tenim molt poquetes places lliures, tant les que són amb ajuda familiar, que estan a l'abast de les treballadores socials, com les privades 100%. Clar. Ara ja estem quasi a punt d'acabar el programa, avui estem parlant dels centres de dia, però a mi m'agradaria saber, vosaltres que esteu en contacte dia a dia amb les persones grans, de què es queixes? Quins problemes tenen aquestes persones? Quines coses us comenten a vosaltres que passeu tantes hores? Lucía, Rosa, Xavi, David... A mi m'agradaria assenyalar el sentiment que tenen moltes persones més grans quan venen a la llar per primera vegada o al centre de dia, de dir... Ai, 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 que em deixen. Aquesta por inicial de... Que m'abandonen, no? I si no torno? Clar, llavors, per això diem, tranquils, temps, anem a distreure'ns, anem a passar-nos-ho bé, i ja veuràs que a tal hora ja et venen a recollir el teu familiar, que es diu així, que tens eines per tractar, i llavors la persona l'endemà sap que la tornen a portar. I així, una rutina, i això guanyes. Tu no vens aquí a dormir, això els hi tranquil·litza. Home, clar, clar. O sigui, l'important potser és, aquests professionals, com dius tu, que els expliquem al familiar i a l'usuari, de dir que no us quedeu a dormir, que us vindrem a buscar, però potser el primer dia no ho sé segur, eh? No ho tenen clar, el primer dia no ho tenen clar. Perquè he sentit casos i tal, Xavier, Xavi. Nosaltres el que sempre expliquem a les famílies, i que això ho ha de tindre tothom present, és que hi ha un procés d'adaptació. I el que està clar és que aquest procés requereix d'un temps. No pots pretendre una persona que acaba d'incloure's en un grup que ja està format,
que hi ha gent, que hi ha unes dinàmiques diferents a les que ha dut fins ara, que el primer dia allò siguin flors i violes, clar, tot li agradi i estigui bé. Sí, ja està. Vull dir, Rosa, és per acabar. Un procés. Mira, és un procés. Jo us vaig dir una cosa, i a més de tot cor, i el que sent que em coneix que és veritat, que jo em quedo amb el seu somriure i amb el seu agraïment pels nostres serveis. Pues és la millor manera d'acabar el programa d'avui, amb un somriure, amb ganes, i sobretot amb, amb uns professionals que esteu a darrere que donen aquesta qualitat de vida dintre de l'envelliment. Avui hem parlat de centres de dia. La setmana que ve, un altre tema molt interessant, l'envelliment a les persones amb síndrome de Down. Com viuen, com ho pateixen, com són, què senten, riuen? Segur que sí. Ho tindrem aquí el proper divendres a la nit dels savis. Moltes gràcies. La gent gran es mereix el seu espai amb una vida autònoma i de qualitat.